Vale, anem a treure la Dana. Per l'ascensor, Dana? Vinguem l'ascensor. Mira la Dana, que ara sortirà al lavabo. Surto jo en aquest vídeo perquè tinc l'Àngel que diu que té vergonya de fer un vídeo. I si jo surto fotent l'idiota, doncs segur que ell no tindrà tanta vergonya. Enteneu? Sí? Que us heu marejat amb aquest d'això. Mira. Oh! Ara hem d'apretar la planta baixa. I aquí sóc jo, surto jo. Mira, vaig abrigat perquè comença a fer fred. I no m'he pentinat. Ja. Ara aviam com em veig. Sí, això és un primer pla. Foto! Vinga, girem. Ara una marejada. Oh! Planta baixa. I la Dana que vol sortir. Surt, Dana! Mira, fa solet. I ara veurem si fa fred. Però la Dana, com sempre, corre. Vinga, surt. I ara em trobaré gent i es pensarà que estic sonat. Estic fent un Gerard Romero. Hola, Romerito. Ui, mira, un colom. Aquí, veus? Un colom. Que no pas Àngel Colom. Un colom d'aquells que volen. Un altre, mira com vola aquest. Jo penso que els coloms són les rates de l'aire, però bueno. Això de fer... Dana, no! És que s'ha de vigilar la gossa. On tenim la furgó? Allà aparcada, mira. Ara giraré a saco, pom! Allà. I ara un cotxe. I una persona. 2. Ara jo. Oh! Va, anem a córrer a buscar la Dana. És que ha de sortir a fer les seves necessitats. Realment sí que és veritat, sí. Els pals aquells dels nassos han d'anar bé, perquè no has de tenir el braç així tota l'estona estirat per veure't. I no sé si m'estic veient la cara o no, perquè com que no em miro... Ui, el que tremola una mica. Pam, terra. Dana. Què? Què penses fer? Pam, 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 pam. Aritoro, pom, pom, paripapa. Ara farem un zoom, mira. Zoom a la Dana. Mira el culete. Culet. Fa un xinxant. Culet. Ara torna. I ara li diré que vingui. Ara l'espantaré, ja veuràs. Passa de mi. Em tocarà reduir el zoom i anar-la a buscar. Primer redueixo el zoom. Mira com fa pipi. Tornem a fer el zoom. Mira com ve. Va. Això de gravar caminant. Va d'anar. Això de gravar caminant és una mica una tocada de collons. Sí. Jo no penso fer l'idiota, però aquesta va per tu, Àngel, Ho faig, estic fent el ridícul jo, perquè vegis que no has de tenir tanta vergonya. Valents! Veiem? Pang. Dona, cap allà. Tira. Va. Oh. Apa, adeu.